Avui tenim un cas d'un pacient amb un adenocarcinoma de pàncreas localment avançat i doncs farem una intervenció d'alta complexitat per poder treure aquest tipus de tumor. Veurem que és un cas que aporta complexitat perquè té afectació d'artèria mesentèrica, de vena mesentèrica i doncs pot ser que serà necessària l'ús d'empelts i també de fer bypass venós perquè puguem tenir un control del flux hepàtic. Paciente joven con un tumor de páncreas muy grande que se le hizo una adjuvancia con quimioterapia. Afortunadamente esto hizo que con la quimioterapia pudiéramos probablemente pensar en una cirugía muy compleja, pero quizás menos compleja de lo que inicialmente se sabía. Además, con la quimioterapia hemos podido tener un control biológico del tumor. Doncs ara us ensenyaré el cas d'avui, que és un pacient que té una tumoració que afecta de manera extensa l'artèria mesentèrica superior, que és l'artèria que porta tota la sang als budells, que és molt important i que hem d'intentar preservar, si es pot, perquè és un cas en el que si nosaltres fem una resecció de la vena, doncs pot ser igual en el temps que triguem quan estem fent tota la dissecció del cap del pàncreas, els budells puguen tenir un problema de drenatge de la sang. I per aquesta raó, per evitar el problema del drenatge de sang dels budells, doncs molt probablement farem un bypass cap a la vena cava. Doncs tenim aquí, aquesta és la lesió, com es veu, que té una afectació de l'artèria, que és molt important, és més de 180 graus, té una obstrucció de la vena. Aquí es pot veure que el tumor, com veieu, afecta, o sigui, les branques les més distals de la vena, amb la qual això és un repte perquè moltes vegades, clar, és molt difícil fer l'anastomosi, la reconstrucció, quan estàs ja en les branques una mica més distals, perquè són més petites, etc. Doncs mirarem la manera de fer-ho i a veure com ens en sortim. Doncs també s'ha de dir que per la planificació d'aquest tipus d'intervenció és molt important que tinguem el suport de la reconstrucció 3D. En el nostre hospital això ho fa la unitat 3D de radiologia, la qual ens dona el suport necessari per fer aquesta reconstrucció vascular de tota l'anatomia de les artèries i les venes i de l'afectació que té el tumor, per a nosaltres com a cirurgians donar-nos la millor visió de com hem de fer l'abordatge. Comencem la intervenció amb una laparoscòpia, diguem que la farem amb la intenció de veure que no hi hagi malaltia metastàsica fora del pàncreas. Malauradament, hi ha vegades que aquest tipus de tumor fan una disseminació molt petita que no es pot veure en cap prova amb el moment del diagnòstic. Amb la qual cosa això ho hem de sempre mirar al principi de tot, perquè si fos el cas, doncs malauradament no es podria tirar endavant el procediment. En el cas que no es pugui treure el tumor, hem coordinat amb els companys d'unitat de dolor perquè es pugui fer l'ablació del plex celíac perquè el pacient, en el cas que si hi hagi progressió de la malaltia, doncs tinguem el dolor controlat. Jo soc la Natàlia, soc la infermera que estarà circulant avui i el meu company és l'Oliver, que serà l'infermer que instrumentarà la cirurgia. En aquest cas es tracta d'una cirurgia molt complexa, tant a nivell anestèsic com a nivell quirúrgic, i és necessari que hi hagi personal d'infermeria especialitzat i amb experiència en aquest tipus de casos, ja que és necessari molt tipus instrumental i s'ha de saber utilitzar diferents tipus de pròtesis vasculars. Que aquest pacient, que triguem una estona en veure la resectabilitat perquè hem d'abordar molts llocs del cos, de la part de les artèries i les venes, per veure si és possible. Amb la qual cosa, el pacient, que realment, malgrat i no es pugui després treure el tumor, per al pacient tot això és una cosa, és una agressió per al pacient. I per aquesta raó, aquest tipus d'intervenció, que normalment nosaltres la fem en pacients joves. Ja hem acabat la intervenció, ha anat molt bé, al final el cas s'ha pogut ressecar perquè no hi havia metàstasis tampoc al principi i doncs s'ha pogut fer una mica més fàcil
com pensaven, i això pot ser igual perquè el pacient va rebre tractament abans de quimioteràpia i també que havíem parlat que havia fet un tractament especial amb partícules de fòsforo radioactiu, que és un procediment molt especial que ho fem ara. I doncs, bueno, ara hem de veure com va l'evolució. Soy la doctora Magdalena Pasini, soy anestesióloga y trabajo en la unidad de reanimación, donde acogemos los pacientes intervenidos de cirugía pancreática compleja. Los pacientes vienen acogidos en estas habitaciones, hay una enfermera especializada que los sigue durante toda la estancia en reanimación y están monitorizados. Y la cosa especial que hacemos es que en las primeras horas ya hacemos un ecodoppler para controlar que los injertos estén correctos y bien perfundidos. Si no hay complicaciones postoperatorias inmediatas, los pacientes el día después, el día de la mañana siguiente, se irá a la planta de hospitalización. Aquí ya empezaremos a nutrirlo, empezaremos con dieta oral y empezamos ya con el tratamiento de rehabilitación precoz. Hola, soc Sergi, soc pacient que em van diagnosticar càncer de pàncreas i bueno, ara ja avui fa una setmana de l'operació i estem aquí recuperant i de moment va tot perfecte. Una miqueta de molèsties, clar, per la cicatriu que porto i per el que comporta, estic bastant bé.